Per a mi ser jove és la llibertat de que no estic lligada a res actualment i que puc experimentar el que a mi m'agrada fer i tinc temps per equivocar-me i aprendre dels teus errors. Per a mi ser jove a les Terres de l'Ebre és ser més valent, tenir la valentia de sortir de la zona de confort i afrontar-te a les grans ciutats, a tot el que no estàs acostumat a viure aquí, no? Que potser jo, sent d'un poble tan petit, som més introvertits i ens costa més com relacionar-nos i fer el, o a mi m'ha costat més fer el pas a obrir-me i aventurar-me a conèixer altres cuines, però que al final crec que és de les millors decisions que he fet. Hem nascut aquí, no? Meus pares van, un any abans que jo nasqués, van començar el projecte del restaurant. Ells ja havien tingut a tots els restaurants a les cases i així. I van decidir començar este projecte junts. I doncs, des de ben petita, meus pares doncs, evidentment tenien molta feina i mentre ells estaven treballant doncs, estava per la cuina o estava aquí en el cotxet o moltes vegades, no sé, sempre voltava per aquí des de molt menuda. Sí que m'han dit que tenia moltes ganes sempre d'ajudar, com que sempre volia fer alguna cosa, però mai havia estat, o sigui, jo mai havia estat, m'havia interessat la cuina fins que vaig començar el cicle a Cambrils, que és un cicle formatiu que fan cuina i sala, i jo, la veritat, sempre havia estat fora a la sala ajudant a ma mare, no? Que ella estava abans a la sala. I la cuina, doncs, com sempre cuinava mon pare o ma mare a casa, doncs, com que no, la veritat mai havia fet quasi res. Vaig entrar que no sabia fer ni un caldo, apenas havia fet pasta, no? I quan vaig començar a cuinar allà, doncs, me va interessar molt, no? Perquè no és com la sala que, vale, tens la interacció amb el client i està molt bé, però és com que la cuina sempre és més creatiu, tens més coses per aprendre, és molt interessant perquè hi ha una cuina de moltes cultures molt guai que tu pots aportar a la teua cuina tradicional, no? Pots fer com barreges de diferents cultures cuinant o simplement una, no sé, és el que més m'agrada, no? De viatjar i al país on vaig intentar provar el màxim de coses, encara que siguin coses raríssimes, o sigui, he provat des de grills fins a formigues i bueno, potser no t'agrada o t'agrada menys, però és com, ells ho mengen, és algo cultural, ho has de provar, no? I és algo molt interessant. La veritat és que el meu objectiu és ara seguir formant-me, no? Guanyant experiència i aprenent, passant-me bé, no? I arriba un moment que quan meus pares ja no puguen seguir el negoci, pues continuar jo, no? Fer uns petits canvis, però seguint la línia de producte d'aquí i de la zona, perquè la veritat és que som molt afortunats i tenim molt, molt, molt bon producte. I pues, potser ficar algun canvi de lo que he estat aprenent, però seguint sempre la línia de cuina tradicional del Delta i mimant al màxim el producte que tenim. Estava acabant quart d'ESO i pues, veia que a mi els estudis me costaven una mica, o sigui, mai vaig sorprendre res i m'anava malament, però era com... Se'm feia molt pesat estudiar i no parava quieta i no era el meu, no? I vaig dir, bueno, què se'm dona bé, no? Se'm donava bé servir, m'estava a gust quan estaven els clients i ajudant al restaurant i vaig començar a canviar un cicle de cuina i sala. O sigui, jo no sabia que m'agradava la cuina, no havia cuinat quasi mai. I a partir d'allí, pues, me va començar a interessar la cuina i em va semblar, i cada vegada m'agradava més, no? I m'intrigava més i buscava més coses o provava a fer coses a casa que mai havia fet. I és allí una mica quan començava la inquietud de què és el món de la cuina, no? A medida que tu vas passant cursos, pues, has d'anar fent pràctiques, no? Per exemple, el segon has de fer pràctiques de sala, no? La primera que vaig marxar va ser després de les pràctiques de Villarretiro, que un professor me va contactar i me van dir, mira, a Llívia estan buscant algú per a entrar a la cuina com a ajudant i si t'interessa, pues, envia el currículum i jo crec que pots entrar. I així va ser, vaig enviar, vaig acabar de Villarretiro i vaig marxar a Llívia, que va ser el primer lloc on vaig anar, no? I a partir d'allí, aquell cuiner havia treballat molt de temps en cuiners francesos i m'agradava molt la seva forma de ser, me va marcar molt, no? La forma de treballar i com tractava el producte i tot. Llavors jo quan vaig arribar a tercer li vaig dir al meu profe de cuina, a mi m'agradaria anar a França a fer les meves pràctiques.
i em va donar les opcions i allí és quan decideixo marxar a França. Ara mateix estic a un 3 estrelles a París i estic d'ajudant de cuina. I la cuina, bueno, és el restaurant Place d'Atenée de Alain Ducasse i és el primer restaurant en què ells decideixen demostrar que és possible guanyar 3 estrelles Michelin en un restaurant que no hi ha mantel, que això abans era com... assustava tothom, no? Un restaurant sense mantel, el maître li va dir, estàs loco, què fas? Un restaurant que trauen la carn, que és molt important pels francesos, no? Treballen molt bé la carn i les aus, i demostren que poden aconseguir 3 estrelles Michelin en això. Les cuines que jo he treballat m'agrada molt l'exigència que hi ha, no? El nivell de perfeccionisme, de tractar bé el producte, de no malgastar res. També, no sé, els petits detalls, no? Per exemple, el primer lloc on vaig estar, me marca molt un dia que m'agafa i me diu, ho saps la diferència entre els bons i els més bons? Els petits detalls. Jo estava tallant una cosa a Brunoise, que és un tall. I a partir de llavors és com que te fixes en tot, que tot estigui el millor que tu pots, no? O sigui, no perfecte, perquè al final t'obsessiones i creus que res està perfecte, no? Però al màxim, no? Arriba un punt que quan marxes d'aquestes cuines, que potser si estàs tot el rato en pressió i a vegades... te pots arribar a queixar perquè dius, uf, és que no puc més, és que no arribo, el que sigui, però tu surts d'allà i te fa falta que algú t'estigui dient això, així no, perquè al final és quan aprens. Quan no et diuen res, t'acabes, bueno, jo almenys m'acabo avorrint. Necessites algú que vingui detrás i et digui això, així no, per tal, tal, tal. I autoexigir-te tu mateix, no?, també per a millorar. Segurament a tots ens passa que al principi és molt difícil, no?, perquè estàs fora de lloc i és molta pressió i dius, ai, si ho estic fent malament, no?, però al final quan tu veus la teva evolució els últims dies d'un lloc de feina, és molt gratificant perquè tu et compares amb la persona que ha entrat i com has sortit tu i dius, uau, el que he après i no me l'he donat. O quan veu un client o un cuiner famós que està menjant al restaurant i felicita l'equip de la feina ben feta. O a vegades quan acabem el servei el xef te felicita de com ha anat i com ho hem tret endavant, doncs te sents molt bé. Sempre és difícil... A part de com a jove, com a noia, el món de la cuina, que és un món que hasta ara no s'ha començat a obrir més cap a les noies, o sigui, la majoria de puestos on arribes són tots xics i és com, bueno, vas en cuidado, no? Però jo crec que és difícil per a tots els que comencem i més quan estàs a aquests nivells, no? Perquè és molta pressió, al principi pues, te sents molt insegur perquè ets l'últim que arriba, no tens molt clar les coses, no tens... A vegades, a mi el que em passa moltes vegades és que la temor fer les coses malament te bloqueja perquè et fa sentir insegur i perds temps, no? Però al final, quan ja estàs a gust i ja comences a conèixer l'equip i ja veus més o menys com va la cuina i els rols i tot, pues, no se't fa tan difícil. D'on mos criem, tot mos marca, no? Perquè també els cuiners treballem o creem plats molt per records, no? Ens agrada molt, potser innovar, però sempre trobant els sabors que ens recorden a la nostra infància o al que nosaltres ens hem menjat. O... Bueno, jo el primer que faig quan arribo de fora és penjar-me un plat d'anguila en suc. No? Vull dir, al final sempre tires cap a casa. Però sí que, tot i tenint-lo de casa, pues, jo com a mínim, que soc una persona bastant inquieta, pues, sempre tinc ganes d'aprendre de qualsevol lloc, m'és igual, o sigui, de qualsevol cultura. Perquè cada país té les seves espècies, té els seus productes i hi ha molt a aprendre, no quedar-me només en la de casa. La meva idea és tornar cap a casa, sí, algun dia. No sé quan, però sí, quan meus pares se jubilien, agafar el projecte del restaurant, seguir sempre la mateixa línia, producte de les terres i cuina bastant tradicional. Potser fer algun canvi, fer cartes més reduïdes, amb més producte de temporada i canviar més sovint per a no avorrir-nos. Però seguint la dinàmica d'aquest tipus de cuina i tradicional. I potser, pues, en comptes de fer el que fan ells d'estar tancats un mes, intentar mirar de, durant aquest mes, marxar i anar a altres llocs a seguir aprenent per no quedar-me aquí tancada.